Aquest és el pare. Aquesta, la mare. Aquest fa les sopes. Aquest se les menja totes. I aquest diu, piu, piu, que no n'hi ha pel caganiu. Eixe és lo paie. Eixa, la maie. Eixe demana pa. Eixe diu que no n'hai. I eixe, gurrinyau, gurrinyau, que en la pastereta n'hai, que en la pastereta n'hai. Este és lo pare. Esta és la mare. Aquest és son pare. Aquest és sa mare. Daddy finger, mommy finger. M'encanten aquest tipus de jocs tradicionals i les seues variants. Però ens fan creure que només existeix un tipus de família, quan en realitat n'hi ha moltes. Per exemple, aquí tenim a Magdalena i aquí a Almudena, sempre juntes de la mà. A Marcel van adoptar i para de comptar. Aquí tenim a Miquel i aquí a Mireia. Sempre estan molt units. Els agrada fer excursions i també explicar acudits. Aquí tenim a Jean-Paul, aquí a Patrícia, Pau, Lluc i Felícia. També tenim a Remei i Alícia. Una família molt amorosa, divertida i ben nombrosa. En aquest món hi ha molts tipus de mans. Mans xicotetes, mans grans, mans amb 6 dits, amb 7, o amb 4, o mans sense dits, o mans sense mans. I al igual que amb les mans, hi ha molt tipus de famílies. L'important és que siga com siga la teua família, entre tots i totes us estimeu. I no només a la vostra, sinó que estimem i respectem a totes les famílies del món. Visca la diversitat familiar! Adeu!